Soc Elisa Ibarz, veïna de Castelló, i vinc a participar en Vivències. Vaig exposar un poc el que és la meva experiència i ho encarat d'entorn al feminisme. Hi ha una frase de Julia Otero que ella diu: clar que sóc feminista, quina altra cosa podria ser? Entorn a aquesta frase n'hi ha tota una sèrie de clichés que l'únic que volen explicar i l'únic que volen dir és que l'home i la dona són iguals. Naixem iguals i la societat vol fer-nos diferents. Però realment, ser home o ser dona no és ningú hàndicap per a perdre ninguna oportunitat ni per a guanyar-ne ninguna. Eres una persona, tots som persones. En aquest país, fins fa poc de temps, fins 2007 que va eixir la llei d'igualtat perquè la Unió Europea ens va obligar a que el govern traguera la llei d'igualtat d'oportunitats entre homes i dones, les dones estaven en moltes desavantatges entre els homes. Ells, només per ser homes, ja naixien en una, com si digueres, en una preparació que se suponia que tenien simplement per el fet de ser homes. Ells no tenien que demostrar que per arribar a un puesto eren més sabuts que un altre o més intel·ligents o que tenien més capacitats que un altre. Eren homes i podien aspirar a lo que fora. Una dona tenia que demostrar i tenia que treballar el doble per aconseguir la mateixa finalitat, i segurament en la seva vida, com eren mares i tenien que parar de treballar, quasi mai ningú arribava al final de la seva carrera. A partir de la llei d'igualtat van començar a imposar-se a tots els estaments de la societat, des del govern a l'administració i a les empreses privades, públiques i privades. En les públiques, igual que en el govern i l'administració, va ser més fàcil perquè s'ho agarraré molt més en sèrio i era precís complir en aquesta llei. En les privades no. En les privades era molt difícil perquè un empresari el que pensa és que ha de treure productivitat del seu treballador. Entonces, una dona, en aquell entonces, ja agarraven les baixes de maternitat, eren molt poc de temps, però ja tenia que parar de treballar i l'empresari tenia que pagar-li un salari durant un temps i ella no produïa. Això era un hàndicap per a la dona, que l'empresari sempre pensava que, com era un gasto extra que tenia que fer, pues que no li convenia. Era més fàcil contratar a un home que a una dona. Després, si es comences a pensar que té que criar els fills, que els xiquets tenen calentura quan són xocotets, que es té que portar a la guarderia, a l'escola o on siga, pues, és que la responsabilitat dels crios sempre han sigut de les mares. Hasta ara que, afortunadament, ja gràcies a aquesta llei, pues, els homes tenen la sort, que és una sort, de criar els seus fills igual en les mateixes condicions que una dona. Igual que una dona avui en dia, si no té xiquets, no passa res perquè no és un ningú bitxo raro per no tindre fills, perquè és lliure de fer el que ella crega que té que fer en la seva vida, pues un home també té el dret de tindre fills o no tindre-los. Estem en igualtat de condicions teòricament. El que passa és que en l'empresa privada és molt difícil. Això realment en la teoria és molt fàcil de posar damunt d'un paper, però és molt difícil, perquè els empresaris el que volen és rendiment. Normalment a un home sempre li han donat més facilitats per exemple, en les empreses que n'hi ha per ací en el rededor del poble, són empreses on entra un home a treballar i a les 4 dies es fijo, i una dona, en les empreses que n'hi ha ací, en les mateixes, mai en la vida serà fija. Ni mai en la vida entrarà en un consell d'administració. No n'hi ha ninguna empresa, sin Castelló, que n'hi hagi una dona en el Consell d'Administració. I això, pues, realment, és perquè les empreses privades no se veuen obligades encara, fins a aquest moment, en posar les ferramentes per a que aquestes dones arriben a aquests llocs, perquè no miren a les dones com en els mateixos ulls que miren a un home. Una dona té que demostrar, com ha dit antes, moltes vegades més, que val per al puesto
que un home. I haurien de mirar que són persones, no que són homes o dones.